Avui hem consensuat la creació d'una gala destinada a reconèixer les arts i la cultura de Viladecans. Una gala que proposem que sigui en l'entorn de la Festa Major d'Hivern, ja és una festa molt ciutadana, i aquesta gala vindria a donar valor a tots els projectes artístics i culturals que fan les entitats culturals de la ciutat, però també les escoles que fan molts projectes artístics, i així com els alumnes de l'Ateneu de les Arts. Avui hem impulsat un acord unànime del consistori per tal que se celebri anualment la Nit de la Cultura i de les Arts de Viladecans. És una proposta per promoure el talent local en l'àmbit cultural i artístic des d'un punt de vista molt ampli. Hi hem presentat 11 precs, entre els quals destaquem la petició reiterada que fem al consistori per tal que la gent jove tingui festes, com per exemple per la nit de Sant Joan, que malauradament un altre cop s'han hagut d'anar a un municipi molt més petit com el de Sant Climent. Del pleno de junio yo destacaría dos cosas. Una, que debido a la irregularidad que se cometió en el pleno pasado de no contestar a las preguntas que habíamos presentado por escrito, hoy se ha llegado al acuerdo de que las preguntas que se pasen por escrito, que se respondan por escrito, se añadan al acta. Y luego también felicitarnos porque el equipo de gobierno ha decidido montar una unidad policial que haga servicios especiales, una unidad que nosotros no es la misma, pero muy, muy, muy parecida de la que habíamos pedido en el septiembre pasado. Lo que pedimos en el pleno de hoy es que nuestro ayuntamiento use las herramientas legales a su disposición, como es el control del padrón municipal. Es nuestra obligación hacer cumplir la ley y usar todos los mecanismos legales a nuestro alcance para hacerlo posible, por nuestra seguridad, nuestra integridad y la conservación de nuestra identidad y nuestros valores. Al mes de junio, el grupo de Viladecans en Comú Podem hem portat al ple una moció per al que l'ICS retiri la seva decisió de no substituir els metges als caps de Viladecans i de tota Catalunya. A més, hem demanat que s'obri les urgències a un dels caps els caps de setmana, que fins ara no en tenim. Aquesta moció ha estat aprovada per tots els grups, a excepció d'Esquerra Republicana.